Èmfasis és un hostal que et porta al benestar integral en els àmbits de l'alimentació i el descans. Tenim una sala d'estar per poder relaxar i llegir, i un espai on els petits de la casa es podran entretenir. Des de la terrasseta exterior gaudiràs d'un entorn de natura i relax. Al restaurant hi trobaràs cuina vegetariana i omnívora, de productes de proximitat, ecològic i del nostre hort. A la cuina es fan els cursos d'alimentació vegetariana, energètica i de salut. Èmfasis és un hostal familiar amb 5 habitacions amb noms de bolets, que poden ser simples, dobles o triples, ja que disposen de llits supletoris. Cada habitació té els elements necessaris per descansar a plaer. Èmfasis et vol donar eines pel teu creixement en forma de cursos, tallers i activitats periòdiques. Les activitats es fan a la sala Eure i a la cuina del restaurant. Eure ens ofereix un espai per fer tallers per a petits i grans, per fer-hi sessions de ioga i meditacions. L'entorn d'Èmfasis permet caminades, rutes en bici i cavalls i moltes activitats que ofereix la comarca del Berguedà. Si ets un grup, Èmfasis t'ofereix l'espai per fer estades i tallers. Visita'ns a la pàgina web www.emfasiscacerres.com.